Amics de Misteris, molt bona nit i benvinguts en aquest espai de Consell Humanístic i Orientació Humana. Avui us he de dir una cosa. Avui em despullaré en antena. Ara us explicaré què vull dir. Iris de l'Alma, de l'Hivèrnia Màgica, bona nit. Bona nit. Benvinguda. Gràcies. Em despullaré figuradament, tranquils, no tanquin la televisió. El que farem és que Iris me faci un anàlisi de la meva signatura, de la meva grafologia. Perquè ja sabeu que aquí al programa ens agrada sobretot parlar de la teoria, sí, però sobretot de la pràctica, perquè veieu com funcionen les diferents disciplines a la que ens ocupa avui, en aquest espai monogràfic, la grafologia. Iris, primer de tot, què he de fer? Què analitzaràs? Sí, a veure. T'analitzaré la teva signatura, els teus rasgos de la signatura. Sí. I també jo treballo molt amb el dibuix de l'arbre. I crec molt en aquesta tècnica del dibuix. És a dir, una signatura i un dibuix m'hauries de fer. Ja està. Molt bé. Ho tinc. Ho he fet ràpid. Bueno, suposo que la velocitat no és un problema, no? Molt bé. Bé, començo a dir una miqueta el que veig. Et veig que ets una persona molt optimista. Ets optimista de fons, amb una capacitat de lluita molt gran, però tens un sentiment, o sigui, ets molt impacient, tens un sentiment que les coses han de ser ja. Aleshores, aquest optimista, aquesta persona amb grans capacitats per aconseguir el que vol, tant a nivell professional com a nivell personal, a vegades es troba en que no disfruta prou quan ha aconseguit el que té. Perquè els espectadors ho vegin, Iris, què et sembla si agafes la signatura de l'arbre que he fet? En aquella càmera ho vas mostrant i vas explicant. Molt bé. Més o menys el que seria. Doncs aleshores, l'optimista el veig pels rasgos de la persona que és ascendent. El ser ascendent és una persona lluitadora, amb capacitat de superació, una persona positiva, però el fet que aquesta lletra sigui amb aquestes crestes i tan de pressa simbolitza... Podríem aixecar una miqueta el cul? Sí, perdó. Una miqueta perquè es vegi? Perdó. Perfecte, molt bé, sí. Doncs aquestes crestes simbolitzen una persona amb un sentiment, sobretot, d'impaciència. Què vol dir? Quan és tan ascendent i s'ajunten les crestes amb l'ascendència de la signatura, aconseguim que quan tenim qualsevol propòsit no el puguem portar a terme per aquesta impaciència de fons, no disfrutem dels moments. Molt lluitador, però hi ha un trasfons, que són aquestes puntetes que veiem aquí, que és un trasfons d'agressivitat interna. Aquesta agressivitat interna vol dir que mai està satisfet. Quan aconsegueix alguna cosa, és com si digués, ho haguessis pogut fer més bé. Se diu a si mateix aquesta persona que no n'hi ha prou. Molt ambiciós, però aquesta ambició és més personal que a nivell professional. Ho conjunto molt amb l'arbre, que és un arbre que demostra un sentiment d'inseguretat. Aquesta persona tan lluitadora, tan currante i tan ambiciosa i tan optimista té un sentiment d'inseguretat, ho sé per la mida de l'arbre. Aquesta mida és relativament petita i les formes denoten una persona que en el seu fòrum intern no acaba de tenir l'autoestima al 100%. Sento despullar-te aquí davant de tothom. Però també tenim una necessitat imperiosa de molt carinyo, que estiguin per ell, que l'arropin, que el mimin. És una part de carència afectiva, que aquí ja sí que ens anem a despullar una miqueta més. I te preguntaria com està a nivell personal. Jo, si fossis el meu client, el meu pacient, et diria què tenim a nivell personal aquí que ens estigui provocant això, aquesta inferioritat. Si vols, continuo. Sí, continua. M'agrada perquè això és pràctic. Estem explicant a la gent com la grafologia pot definir la personalitat d'una persona. També
Segons la zona que està situada, tant la signatura com l'arbre, podem avaluar de on venen més aquestes tendències. Ens trobem davant d'una persona conservadora, una persona doncs, que la família, doncs, els valors de la família els porta molt arrelats, i al portar-los tan arrelats, hi ha cosetes que estan bé, vull dir, perquè hi ha valors, evidentment, molt bons, com és l'esforç, la feina, l'amor, però hi ha altres valors que potser no ens serveixen tant. Llavors, potser aquesta motxilla de la família la tindríem que anar buidant per avançar en la vida. Mm? Llavors, estabilitat, té una feina que li agrada, és una persona que, malgrat tot això, aquesta inseguretat ha aconseguit trobar la feina doncs, de la seva vida o la feina que es fa sentir motivat, perquè ens indica aquest terra una persona que està a gust amb la seva feina o professió. Molt bé, doncs escolta, ho has clavat bastant, ho has clavat bastant. I potser el que hauríem de fer és quedar un dia, anar jo a l'Hivèrnia Màgica, i que m'expliques realment com podria transformar, no? Perquè és un transforma també la seva grafologia. Sí. Clar, això és una bona manera per veure com estàs, quines són les nostres carències, i a partir d'aquí treballar, en el meu cas, doncs, per exemple, per tenir més seguretat o tenir més autoestima, no? O saber també d'on ve aquesta carència afectiva. No? Bé, ja m'he despullat, ja ho he fet, davant de tota Catalunya, espero que us hagi agradat el que heu vist. I ara, si et sembla bé, Iris, anem a atendre la primera consulta d'aquesta nit. Hola, bona nit, digui. Hola, bona nit. Bona nit, el seu nom, des d'on es truca? Soc Maria, truco de Sant Pol. Maria, d'on? Sant Pol. Maria de Sant Pol, molt bé, Maria, benvinguda. T'atén Iris de l'Alma. Hola, Iris. Hola, Maria, carinyo. Mira, trucava perquè porto 4 anys casada i bueno, al principi anava tot molt bé, però he notat un canvi fa uns mesos que bueno, el meu marit ha començat a cridar una miqueta més, en alguna qüestió així de discussió bueno, m'ha intentat aixecar-me la mà i bueno, estic una miqueta desesperada perquè no sé què fer i ara si em podries ajudar a veure com ho veus. A veure, carinyo, digue'm, el teu nom, me'l pots repetir? Sí, Maria. Maria. Maria, dona'm la teva data de naixement, sisplau. Sí, el 15. Sí? De febrer. Sí? Del 79. Del? 79. Val. Maria, com es diu el teu marit? Marc. Marc. Quina data de naixement té el Marc? El 24. 24? De juny. De juny? Del 70. Del 70. Val. Maria, digue'm exactament quant temps fa que té aquesta conducta. Doncs farà un mes i mig, 2 mesos, més o menys. Quants anys fa que estàs casada amb ell? 4. Quants anys fa que el coneixes? 8. Val. A veure, Maria, jo te vull comentar una coseta. Jo crec que això no ve d'un mes i mig. Jo, personalment, intueixo que això fa anys que dura, Maria. No sé si potser no s'ha manifestat d'aquesta manera. Jo no sé si potser ara, aquest mes i mig que dius que hi ha hagut aquest canvi amb ell, és més evident. Però a mi em fa l'efecte que sempre el Marc ha sigut així. També... Bueno, ha sigut sempre així una miqueta celós i... Possessiu. Però, bueno, tan agressiu com fa, ja et dic, fa uns mesos no ha sigut així. Ja. Maria, jo no sé si ho saps, jo penso que el Marc també, amb altres relacions que ha tingut, amb altres dones que ha estat abans de tu, també hi havia aquest tipus de comportament. Vera Maria, primer, la relació que tens amb ell, jo em fa l'efecte, és la típica relació de... I aquí podríem entrar ja dins del maltracte psicològic. Jo et veig a tu que t'han anat minvant la teva seguretat i la teva autoestima.
Tu a vegades et puc fer una pregunta amb confiança, Maria? Sí, sí. Tu a vegades t'has sentit responsable de que ell s'enfadés, de que ell et cridés? En cada discussió. Sents que tens tu la culpa de tot? En part crec que sí. Vale, val, Maria. Bé, a mi el que m'arriba és un maltractament psicològic, eh? I una actitud de que bueno, t'has anat fent petitona, petitona, i ella ha anat agafant el poder. És un rol, de, bueno, és un rol que se sol crear en aquests casos, en el qual doncs, això no anirà menys. Jo m'agradaria que poguessis acabar aquesta trucada amb la sensació de que tot s'ha arreglat, però la meva intuïció em diu que això pot anar més, que tot just estem en el començament. Jo t'aconsellaria dues coses. El primer de tot, que hi posis remei, evidentment, que ho sàpiga gent, que tornis a envoltar-te d'amistats. Sé que el teu cercle d'amistats ara deu ser molt petit, perquè el primer que es fa en aquests casos és anar tallant tot el vincle amb els amics i amb la família. M'imagino que no deus tenir gaire gent al teu voltant que t'apoyi, que estigui amb tu. No, okay. Doncs el primer que et demano és que això ho facis, vull dir que comencis a obrir-te a la gent, en el món, a crear un nou cercle d'amistats, a contactar un altre cop amb la teva família. I a partir d'aquí, Maria, jo faria un reforç, una injecció sobretot d'autoestima. Jo no et demano que prenguis ara una decisió perquè sé que ara estàs bloquejada i no pots. Sé que si ara jo et digués que sortissis corrents, que és el que jo faria en aquest cas, ara no estàs preparada. Vull dir, tot això és un procés, necessites una transformació, i el que penso que pas a pas, primer omplir-te de gent, no sentir-te sola i comencem a treballar. Posem-nos les piles amb l'autoestima, Maria, que ho aconseguiràs. Vale, em podries ajudar, perquè és que em sento fatal, eh? Ja ho sé. Molt malament. Ja ho sé, Maria. Sí que t'ajudo, i t'ajudo ja, vull dir, des del moment que tu vulguis, des que tu estiguis disposada. El primer pas ja l'has fet, eh? El primer pas ja l'has fet, que és demanar ajuda, que això, en certa manera, és ja fer el primer pas. Jo t'aconsellaria que féssim alguna xerrada per veure una miqueta on estan aquests patrons en els quals tu et sents culpable d'aquesta situació. T'asseguro que quan et sentis forta, tu mateixa veuràs la sortida. Vale. Ara, com, digues. Com ho podem fer? O sigui, tinc que venir a la botiga o per telèfon? O... Maria, no sé, m'has dit que ets de... Sant Pol. Val. Jo, si no pots desplaçar-te o no et va bé, t'ho puc fer per telèfon. Puc fer aquest tipus de procés de transformació per telèfon, no hi ha cap problema. Vale, és que em controla molt... Et controla el telèfon, sí. No pots ni sortir de casa. Sí, em controla molt. Amb qui quedo, amb on vaig, i passió de pica, que seria complicat anar a la teva botiga. Val, si no pots venir, no pots trucar, a veure... Carinyo, jo penso, jo demanaria ajuda, hi ha uns telèfons també per a aquests casos, eh? Però jo el que vull és que aquest cas no es torni a repetir. Tu ara pots sortir d'aquesta relació, pots demanar ajuda, evidentment hi ha telèfons de maltractament, eh? Però penso que si no treballes amb tu mateixa, es anirà repetint aquestes situacions, sigui amb el Marc com altres posteriors persones que poguessis conèixer. És important que trobis algun aliat, alguna amiga o algun familiar o algú que digui, mira, Maria, quedem junts, que facis, que quedes amb aquesta persona per poder començar el tractament. Vale. Després hem donat l'adreça perquè m'agradaria sí. Parlar amb tu. I... Exacte, o parlem en privat millor, això, sí. Vale. Val? Perfecte. Doncs moltes gràcies, m'has ajudat molt. T'envio molta llum, carinyo, molta força. Moltes gràcies. A tu, maca. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Gràcies, amiga, per trucar. Ja sabeu que Iris de l'Alma passa a consulta a l'Hivèrnia Màgica, pot ser consulta presencial o a distància, als telèfons, sí, de contacte que van sortint en pantalla al llarg d'aquesta entrevista. I a més, té un avantatge, i és que
a més de tenir aquest do, aquesta singularitat, no? Que ja té una intuïció, té el do de l'evidència, és una persona que també ha estudiat moltes disciplines, no? I s'ha convertit en experta en disciplines com la teràpia de l'ànima, la grafologia i altres eines que ja utilitza, com és el cas de la bola de vidre. Ara, per acabar, m'agradaria saber, perquè l'altre programa em vaig quedar amb les ganes, per què fa servir la bola de vidre? A mi m'ajuda molt per canalitzar, és l'ojo de la luna, l'ull de la lluna, i a mi m'ajuda moltíssim doncs, per connectar amb l'energia de la persona. Jo canalitzo molt, m'arriba molt l'energia, ja sigui personal o ja sigui per telèfon. Llavors jo necessito un canalitzador per veure com està sentint, una cosa és el que em diu la persona i l'altra és com s'està sentint, per anar en el fons d'aquesta emoció i aquesta energia, i a partir d'aquí, amb el que m'arriba escrivint, acabo doncs, de connectar. Hi ha moltes tècniques per connectar, evidentment el tarot és una de les més profundes que hi ha, però jo, per exemple, utilitzo els elements, els minerals. Per anar més enllà del pensament, que és important. És el que diem, no t'acordes com ens sentim. Exacte. Que aquesta és la importància. Exacte. Ja sabeu, Iris de l'Alma, l'Hivèrnia màgica, Mataró, una botiga que a més està a 5 minuts de l'estació de Renfe, la qual cosa està molt ben comunicada. Molt ben comunicada, molt a prop del centre i amb uns grans professionals. Iris, gràcies i fins la propera. Gràcies. Bona nit.